21 Ràdio, titulars del dia. 21 Ràdio. Esquerra Republicana Tortosa Sí portarà al ple de l'Ajuntament una moció que demana traslladar el monòlit de l'alcalde fusellat Josep Rodríguez fins a la plaça Sant Jaume. El monòlit es troba al grup del temple, però el portaveu d'Esquerra Republicana Tortosa Sí, Xavier Faura, considera que no és el lloc més adequat. Els republicans aposten per traslladar-lo al davant de la casa on residia, a tocar de la plaça Sant Jaume. Que demanem que el monòlit de l'alcalde Rodríguez es trasllada del lloc on està ara, que està al grup del temple, es trasllada al número 28 del carrer Major de Sant Jaume, que és precisament on vivia l'alcalde Rodríguez, que avui en dia això coincideix amb la plaça Sant Jaume. No? I per tant, entenem que allò seria el lloc adequat, perquè correspon a on este senyor va viure, va desenvolupar la seva activitat com a persona i per tant identifica molt millor el monòlit amb l'alcalde Rodríguez. I en aquest sentit doncs, proposarem el proper ple ordinari a l'Ajuntament, proposarem precisament això, no? Doncs que es faci el trasllat d'aquest monòlit i que s'instal·li al número 28 del carrer Major, que insisteixo avui en dia coincideix més o menys on està la plaça Sant Jaume. En una segona moció, Faura demana al ple de Tortosa que denunciï la persecució política i judicial cap al moviment independentista, el conegut com Catalan Gate. En la moció es demana també que s'exigeixi al govern espanyol la creació d'una comissió d'investigació.